El Joan, propietari d'una fruiteria, i la Marta, la seva clienta, ja saben que cobrar i pagar amb vilabats és la millor forma de que els nostres diners es quedin a la nostra ciutat. El vilabat és la moneda digital de Viladecans vinculada a l'estalvi energètic i pensada per impulsar el comerç local i fomentar el consum responsable i de proximitat. I per fer servir el vilabat, el Joan i la Marta només van haver d'agafar els seus mòbils. Així de fàcil. El Joan va descarregar l'app Vilabat i es va registrar com a empresa o autònom. Tot seguit, va personalitzar el perfil del seu comerç. Va introduir les seves ofertes i promocions a través de la web moneda.vilabat.cat i va començar a cobrar amb vilabats. La Marta va descarregar l'app Vilabat i es va registrar com a particular. Després, va recarregar tants vilabats com va voler, va seleccionar el comerç d'en Joan i l'import a pagar i va confirmar el pagament. Fes com el Joan i la Marta. Si tens un comerç, fes-lo gran acceptant els pagaments amb vilabats. Si ets un client, paga les teves compres amb vilabats en més de 50 comerços de Viladecans. Descobreix tots els seus beneficis a vilabat.cat/k/moneda.